el núvol se'n va anar. La nit es va fer clara i mentre se n'anava la tormenta es va fer de dia. Es va llevar l'àvia que quedava per els ulls, per les orelles, per aquí, per la barbilla, pel coll, pels muscles, un poquet a la panxeta i d'això. Pingüí, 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 mira, mira, pingüí. Un enorme cartell posava benvingut al Polo Sur. El xiquet estava tan content, tan